Som Enginyeria Sense Fronteres Universitat i formem part de l'Associació Catalana Enginyeria Sense Fronteres. Som estudiants de diferents carreres amb la voluntat de sensibilitzar la universitat en temes socials. És a dir, el nostre objectiu principal és conscienciar la comunitat universitària que, com a enginyers, tots els nostres projectes tindran un impacte social i ambiental. Per això organitzem, entre d'altres, cicles de xerrades, passi de documentals i cooperem amb campanyes externes. Des d'Enginyeria Sense Fronteres Universitat ens encanta fer tallers i dinàmiques. Perquè creiem que és una manera molt directa d'arribar a la gent i fer-la sentir-se partícip dels nostres projectes. A més, aquests espais potencien l'intercanvi de coneixements i experiències. Organitzem cicles de xerrada per tal de conscienciar el col·lectiu universitari. Com per exemple el punt de mira, que són 3 dies que parlem sobre canvi climàtic, obsolescència programada o diversos temes, depenent de cada any. Per aconseguir un impacte visual i apropar-nos a altres realitats, passam documentals. I posteriorment debatim els aspectes que més ens han sobtat. Fem xarxa per solidaritzar-nos amb diferents lluites i enriquir-nos amb diferents projectes. Formem part del Broquil, un grup de consum que ens porta verdures setmanalment, ecològiques i de proximitat. A més, organitzem àpats amb les nostres fruites i verdures, que compartim amb tots a preus populars. Vine i participa!